El senyor Sommer té claustrofòbia, digué la meva mare a l'hora de sopar, quan al voltant de la taula vam explicar com havia anat la tempesta i quina havia estat la seva reacció. Té una claustrofòbia aguda. Això és una malaltia que quan algú la pateix no pot estar tranquil ni a la seva habitació. En rigor, claustrofòbia vol dir, digué el meu pare, que qui la pateix no pot estar tranquil ni a la seva habitació, continuà la meva mare. El doctor Luchterhand m'ho va explicar detalladament. La paraula claustrofòbia té una base greco-llatina, digué el meu pare. Això el doctor Luchterhand ja ho hauria de saber. Està composta de claustrum i fòbia. Claustrum vol dir tancat o tancat i barrat. D'aquí ve la paraula claustre o el nom de les ciutats Clausen, Chiuse, a Itàlia, o Vaucluse, a França. Qui de vosaltres em pot dir una paraula que amagui el concepte claustrum? Jo, digué la meva germana. La Rita Steinmeier em va explicar que el senyor Sommer sempre tremola. Em va dir que té tremolor muscular, que és com l'argent viu. Només que s'assegui a una cadira ja comença a tremolar. Només deixa de tremolar quan camina. Per això no para mai. Així ningú no pot adonar-se del seu tremolor. S'assembla una mica als bens, continuà el meu pare, o als cavalls de 2 anys que, quan participen per primera vegada en una cursa, abans de sortir, de nervis, tremolen i tremolen, amb tot el cos. Els joquis van de bòlit per desenquibrar-los. Més tard, el tremolor els marxa tot sol. I si no, se'ls posa ulleres. Qui de vosaltres pot dir-me què vol dir desenquimerar? Bestieses, va dir la meva mare. Al cotxe, amb vosaltres, el senyor Sommer hauria pogut tremolar tant com hagués volgut. Que tremolés una mica no hauria destorbat ningú. Temo, continuà el meu pare, que no és per això que el senyor Sommer no ha pujat al cotxe, sinó perquè he fet servir una frase estereotipada. Li he dit, agafareu una galipàndria. No entenc com m'ha pogut passar una cosa així. Estic segur que ell hauria pujat si jo hagués fet servir una fórmula menys gastada. Com per exemple... això no té cap ni peus, digué la meva mare. No ha pujat perquè té claustrofòbia. Per això no pot estar-se ni en una habitació, ni en un cotxe tancat. Pregunta-ho al doctor Luchterhand. Així que entra en un lloc tancat, cotxe o habitació, perd l'oremus. Què és perdre l'oremus? Vaig preguntar. Potser, digué el meu germà, que tenia 5 anys més que jo i ja havia llegit tots els contes dels germans Grimm, al senyor Sommer li passa exactament igual que el protagonista del conte 6 que fan tota la volta al món, que podia fer la volta a la terra en un sol dia i que quan tornava a casa s'havia de lligar la cama ben amunt amb una corretja de pell perquè, si no, no es podia estar quiet. És clar que això també és una possibilitat, digué el meu pare. Potser al senyor Sommer li sobra una cama i per això s'ha de passar el dia caminant. Haurem de dir al doctor Luchterhand que li lligui ben amunt aquesta cama. Ai, quines animalades, va dir la meva mare. Té claustrofòbia i prou. I contra la claustrofòbia no hi ha cap remei.